Tenim el component d'exclusivitat. Som nosaltres, a Espanya, els únics productors a Europa d'aquesta tipologia de producte. Per tant, això tenia totes les connotacions de ser un projecte diferent, exclusiu, innovador. L'èxit que ha aconseguit, que està aconseguint aquest producte al mercat és que el consumidor per primera vegada té l'oportunitat de trobar o de relacionar una determinada forma, sempre pla, xato, diferent, estrany, amb un gust sempre dolç. Per una altra banda, ara el que tocava també era ficar-li un nom. Hauríem de buscar un nom curt, fàcil de recordar, que a la vegada fos un nom divertit, dolç, que donés aquesta frescura. I després d'una llarga búsqueda i hores de feina, el que vam arribar és a la conclusió de la paraula oki. Doncs la paraula oki està entre ok, la paraula anglesa, una paraula molt curta, que ho hem allargat i fem oki, fem una paraula nova, molt més dinàmica i més espontània també. Que en diversos idiomes es pronuncia de la mateixa manera. Ve d'una paraula d'origen xinès que es pronuncia ochi, significa que és una peça petita, dolça, i és una mica la síntesi que volem transmetre del paraguayo. Es deriva també de la paraula cookie, que és un snack, és una cosa petita, dolça, per menjar en qualsevol moment, i aquí està aquesta relació amb oki. Havíem d'inventar-nos un nom diferent, curt i a la vegada tentador i impactant, i jo crec que ho hem aconseguit. Home, la dificultat sí que ve donada en el fet que no és una fruita normal, no és un producte estàndard com una pera o una poma, sinó que és un paraguayo i el client el que li vol donar és una identitat molt singular, molt peculiar. El que hem fet és definir les característiques d'aquest producte, o sigui, els sucres que ha de tindre aquest producte en el moment de recol·lecció, el color de la pell, el color de la polpa, per una altra banda, el territori que reuneix les característiques òptimes edafoclimàtiques per poder produir el nostre paraguaià en condicions. Hi ha una part d'investigació i una part de desenvolupament dels elements gràfics, però com a tot, una mica per desconnectar de l'ordinador i de la pantalla, també el que fem és sortir al carrer, interactuar amb la gent, veure edificis, qualsevol tipus d'objecte que et pugui inspirar. Però intentem també evadir-nos amb les coses que a nosaltres ens interessen i buscar així també altres punts de vista que de vegades tancat a l'estudi no veus i en canvi, per exemple, anant a passejar per la platja o el que sigui, doncs sí que pots tenir aquests inputs que t'ajuden a desenvolupar idees, que poder no tenen res a veure però que t'acaben portant a lo final. Estem envoltats de molta gràfica i qualsevol cosa ens pot influir, és el que he dit. La marca, a part del logotip, que ja hem dit que hem agafat una tipografia feta a mà, espontània, natural, sempre va acompanyada d'un claim amb el nom de Casual Fruit, bàsicament remetent a això que dèiem, que el paraguai és una fruita que es pot menjar a qualsevol moment, a qualsevol lloc, qualsevol persona, en qualsevol situació que tu et plantegis, perquè és una fruita molt petita, fàcil de portar. A partir del logotip i la gràfica inicial i el claim, el que vam fer és imaginar-nos un món oki, un univers oki, on poguéssim representar el públic que ens dirigim, el món oki i l'univers oki. La campanya ja està plantejada per un target d'usuari de 25 a 45 anys i tota la resta i tots els elements que composen aquesta campanya han d'estar orientats amb aquest target de públic. I vam crear una sèrie de personatges que ens podrien representar aquests diferents tipus de persones que poden ser consumidors d'oki. La primera vegada que vaig veure la il·lustració, tot aquell conjunt de personatges, vaig pensar que era una idea
molt interessant i molt adequada al tipus de campanya que volíem plantejar per a promoure aquesta marca. El tipus d'animació que hem utilitzat és una animació adequada a les il·lustracions, més minimalista, amb espais buits, on se centri el producte i el personatge. És donar-li un toc surrealista a situacions quotidianes. Diguéssim que aquests personatges ens donaven el punt diferenciador de la resta de marques que hi ha de fruita actualment. Hem buscat situacions exagerades i aleshores, bé, que sigui a més divertit, no? Oki. Oki, ok. Okidoki.